negoci requereix un gran esforç econòmic i mental, un exercici de confiança que es repeteix dia rere dia a l'obrir les portes al públic. La Mar ha treballat en alguns dels despatxos d'arquitectura més prestigiosos de Barcelona. Preveient els canvis que està patint el seu sector professional, va decidir crear el seu propi despatx. La ayuda de Pinae ha llegado en el momento justo, porque realmente teníamos el proyecto montado, pero hacía falta un aporte económico. Desde el primer momento ha sido un aporte de energía y de calor humano al proyecto, porque personas que lo veían desde fuera y bueno, dieron ese aporte de creer en nosotros. Fa uns mesos el David va deixar el bar que compartia amb un soci per crear el seu propi projecte. La confiança i el seu afany emprenedor el van ajudar a fer el pas. Ser emprendedor lo descubres, siempre lo llevas, siempre quieres hacer algo para ti. Y llega un punto en el que tomas la decisión. Me siento como que he aprendido a hacer las cosas por mi cuenta. Cansada de treballar durant molts anys amb contractes precaris i no poder passar temps amb els seus fills, la Doli va decidir canviar el xip. Como trabajaba en hoteles, trabajaba de limpieza, entonces digo, quiero algo mío, quiero superarme. El que més valora és el suport moral que té en tot moment per part de la Fundació. El apoyo moral que ellos me dan, que la fuerza que me dan para que siga, continúe. Després de molts anys treballant com a cuinera per compte aliena, la serrana va decidir obrir el seu propi bar i posar en valor l'experiència acumulada durant tots aquests anys. Llegó un momento que dije, es que yo ya no quiero trabajar para otra persona. Yo tengo un proyecto y quiero materializarlo, a ver cómo puedo hacerlo. Tiene que haber una forma de hacerlo. Creo que sin la Fundación Pinae yo no podría haber logrado este proyecto, pero no solamente por el dinero, sinó per l'equip que hi ha atrás, també. El Cristóbal viu a Vilanova i la Geltrú i ha conduït camions des dels 17 anys. Per fi ha fet realitat un somni que tenia des de ben petit, conduir el seu propi camió. Veo la tarjeta de transportes a mi nombre, veo el camión a mi nombre, veo el remolque a mi nombre, veo que voy conduciendo mi camión, que está a mi nombre, que estoy trabajando. Es un sueño, sin duda. Yo, por ejemplo, creo mucho en mí. Cuando tú ves que los demás no te creen, o te escuchan sí, pero no, pero cuando ves que hay personas que te creen y que quieren ayudarte, te tira para adelante eso. A la Keira sempre li ha agradat ajudar a la gent i feia anys que ho volia fer obrint una botiga de benestar. La solució la va trobar a internet. Buscant subvencions, buscant ajudes, buscant préstecs, i per aquí va ser quan vaig trobar allò de la Fundació Pinae, vaig trobar on estaven ubicats i vaig anar a veure'ls amb el meu pla d'empresa. El que em va agradar molt de la Fundació, i per mi el fàcil que et posin el voluntari, és una miqueta la visió aquesta de nosaltres et posem les eines perquè a tu les coses et vagin bé, no? I això és difícil de trobar avui en dia, perquè normalment tothom sempre et posa pegues en lloc de posar-te solucions. Des de fa 3 generacions, la família de l'Abdelmajid treballa el cultiu d'oliveres. Gràcies a l'ajuda del programa Genera ha continuat la tradició familiar tirant endavant el seu projecte d'I+D de millora de la qualitat de l'oli. La figura del voluntari ha estat cabdal perquè el projecte tirés endavant. Yo lo valoro muy importante, porque el voluntario te ayuda a ver lo que a lo mejor te embalas por caminos erróneos o equivocados, o te vienes abajo. Entonces ahí está el voluntario para que te pueda echar una mano, para aconsejarte, para decirte no, vamos por ahí. Sin valores no vale nada. De hecho, todo lo que estamos sufriendo ahora viene por la pérdida de valores. Cuando ya no brindamos oportunidad es cuando se pierden esos valores de solidaridad. Y sin eso, o sea, ¿qué sería eso? Les dificultats econòmiques van fer que l'Ester i el seu marit s'haguessin de replantejar la vida. Van decidir tornar als orígens i construir un galliner a una masia familiar situada al Montseny. Vam dir, hem de fer alguna cosa amb la nostra vida, hem de fer alguna cosa perquè la cosa està molt aturada i tenim tot això aquí. Jo això ho he vist sempre com una gran riquesa. Llavors jo buscava algú, una entitat bancària que em donés, deixés uns diners per poder tirar endavant aquest projecte.
i vaig topar amb la Fundació i bueno, vaig quedar primer sorpresa del tot i després encantadíssima. Des de petita la Vanessa ha tingut molta traça fent manualitats. Després d'un temps a l'atur va decidir fer de la seva habilitat el seu ofici obrint una pastisseria. Per fer-ho va contactar amb la Fundació Pinae. Vas allí y presentas tu idea o tu proyecto y entonces ellos te aconsejan si vas por buen camino o por mal camino. Con una reunión te puedes sacar la duda de si puedes emprender un proyecto o no. Y Pinae nos daba la oportunidad con los voluntarios de contratar a un gestor que también nos ayudaba a nosotros a saber cómo va todo el tema de gestoría, pero también más accesible. La Clàudia tenia un centre d'estètica Guardiola de Font-rubí i el va haver de tancar per motius familiars. Un any després, i davant la insistència dels seus clients, es va omplir de valor per aconseguir els recursos econòmics per obrir de nou. Después de que estaba desmotivada de haber ido por las entidades bancarias y alguna financiera y me dijeran que no, sí me sorprendió porque claro, ya estaba desmotivada, ya estaba desanimada, pensaba que no lo iba a conseguir. Puedo hablar con ellos y decir, me pasa esto y que sé que no me que se van a unir a mí, me van a ayudar también para sacar esa dificultad adelante. Situat en ple centre de Sant Pere de Ribes trobem la Nona, la botiga de pasta fresca que l'Aldo ha obert gràcies al programa Genera. Vam conèixer moltes portes, això és veritat, no? Bancs i tot això, però l'única resposta que vam tenir va ser la de la Fundació. Vine, seu, parlem, et coneixem, mirem a la cara, ens mirem, en parlem i veurem, no? Et satisfà, no? Dius, bueno, tinc una ocupació, he trobat el meu lloc, sé que vull fer això. Aquests són alguns dels 60 projectes d'autoocupació que la Fundació Pinae ha promogut durant el seu primer any de vida. Gràcies al programa Genera, molts emprenedors han fet realitat el seu somni i lluiten dia a dia per tirar endavant els seus negocis. Sé que Pinae estarà allí si los necesito, como en un principio, ¿no? Volen que triomfis, volen que et vagi bé. Aún todavía no me lo creo, que ella tenga un propio bar. Quan veus la teva botiga dius, hòstia, això és meu, saps? Es un sueño hecho realidad. No podía creerlo. O sea, salí de ahí, me mantuve así, pero salí de ahí y me parecía que estaba en una nube, no sé. Nunca me acuerdo de la Fundación Pinae, porque no lo olvido.